A les casernes, partit fins al descans empatat i que sí. A la segona part s'endú un xum que al final està lluitant per tot. Per tant, és normal, no?, que passés el que va passar. El xum necessitava guanyar per seguir amb opcions encara d'aconseguir l'ascens de categoria. Un Vilanova que va veure com el xum es posava per davant amb aquesta jugada de Josep Hernández, que entra fins on vol sí. I l'acaba creuant davant de Pol Ferrer. La veritat és que moltes facilitats va tenir aquí Josep Hernández, que és veritat que ve amb velocitat, que encara, però després marxa de Nacho Garrido i de Gerard Vergés, i és que ningú el ve a tapar. Vull dir, José López es tapa el seu rematador i al final doncs, la creua molt bé. Un Vilanova que va entrar a poc dins del partit i aquí arriba el gol. Gerard Vergés que es queda sense angle, però passa per darrere la porteria i acaba aixecant i picant per anotar el que era l'empat a 1, que tornava a posar la igualada al marcador. Un Vilanova que no va sortir del tot malament. No va sortir del tot malament. Un equip de Jordi Costa que tenia moltes baixes. No hi va ser Gerard Bertran, amb problemes a un taló, amb en Jordi Martínez, que es va lesionar a la mà, ja ho vam comentar a la prèvia, amb Joan Lluís Mudarra, que complia cicle de sanció. Per tant, molts problemes. I el 2-1, que va arribar amb aquesta gran triangulació. És un gran gol. La triangulació entre Vergés i José López és boníssima. Com la deixa Vergés per la cursa de José López. I aquest era el 2-1, un Vilanova que reaccionava. Una paret de tota la vida. És brutal, és molt bona. I com el Vilanova es posava ja per davant. Un Vilanova que això sí, veia com arribava en perill aquí. Rubén Hernández gairebé marca des de casa seva, la bola va al pal i després al festival d'en Roger Presas. Va notar doncs, fins a 2 o 3 gols a l'equip del jugador del Xum. I va ser un autèntic malson. I aquí, la polèmica. Ho veurem repetit, No m'he percatat. Heu de mirar l'àrbitre. Hem posat la repetició. El Vilanova ve de que li posessin una multa de 700 euros per un llançament d'una baqueta. Mireu l'àrbitre. Ah, li cau un calbot. Li cau un calbot. Doncs ara s'enfronta no només a una multa de 6.000 o 7.000 euros, sinó també al tancament de les casernes. Per tant, què t'ha de passar pel cap? Bueno, l'aficionat doncs, es va disculpar, però el mal ja estava fet, les coses com són. Torna a dir les conseqüències que pot tenir això, Jordi? 6.000 o 7.000 euros de multa i el tancament de les casernes, perquè òbviament ja està percebut el Club Patí Vilanova. A tot això, que falta de 4 segons pel final de la primera meitat, Sergi La Laguna torna a posar per davant el Club Patí Vilanova sí. I he deixat perquè, veieu, això passa quan queden 4 segons al marcador. No. Sí, sí. Vull dir, passa exactament això. L'empat. Per favor. L'empat de nou. Però quantes vegades li ha passat al Patí aquesta temporada? Moltíssimes, moltíssimes. Aquí hi ha una desconnexió general, des de la defensa, que no està prou a sobre, i penso que també de Pol Ferrer, perquè al final el llançament és duríssim, però va al primer pal, no? Però clar, tu no t'esperes això, que puguin servir així. I mira les cares i els gestos. És que sembla que hagis perdut la categoria aquí, en aquesta jugada. És que això et destrossa. No, no, és que això va destrossar l'equip vilanoví. Ja la represa, un Club Patí Vilanova que li va costar horrors. Va tenir una, que és aquesta, passada de Gerard Vergés i David Lecha, encara Tomàs Ramírez, però està molt bé el porter del Xum, i a partir d'aquí doncs, van caure el gol. De nou Roger Presas, llançament, i de nou a la base del pal, per anotar, aquí es queixa Pol Ferrer, que no està sobre Gerard Vergés, era el gol que posava el 4-3, i és veritat que la segona meitat, un Vilanova que pràcticament no tenia canvis, doncs ho va notar i ho va patir moltíssim. El Xum que va anar creixent, i aquí doncs la sentència, el 3-5, amb el gol d'en Josep Hernández, que ja donava la victòria al Club Patí Vilanova, que haurà de mirar, haurà de sumar, després de l'aturada per Setmana Santa, a pista del Raspeig, perquè si no, ja veig complicat sumar en alguna pista. Bueno, és honorífic, però almenys evita ser el fanalet vermell. Correcte. Juguem bé, a estones som dominadors, generem ocasions de gol per transformar-les, ens posem per davant el marcador, som l'equip que porta la iniciativa i que davant d'un molt bon equip com el Xum, doncs això, érem els dominadors del partit, però penalitzem amb molt poc que fallem, penalitzem, un altre dia de la marmota. I després, al principi de la segona part, sí que el Xum ha estat una miqueta millor, han estat més agressius, ens han pujat les línies i ens ha costat molt sortir, però tot i això, fins i tot al final del partit, quan hem anat una miqueta més a la desesperada, també els hem generat perill.
Com ho veig? Malament. Malament perquè és un altre partit que no guanyem, però orgullós dels jugadors, de com han lluitat, de com han treballat i de tot el que han generat contra un bon equip.